La sala de plens ha acollit la reunió de constitució de la mesa local de coordinació contra la violència masclista. A l'acte, presidit pel batlle Virgilio Moreno, han participat els professionals implicats en la prevenció i lluita contra aquest fet: serveis socials, igualtat, joventut, policia local i dona del govern de les Illes Balears, delegació de govern, guàrdia civil i representant del centre de salut de l'IF Salut. L'ENS neix amb l'objectiu de treballar plegats en l'aplicació de protocols i actuació per a la prevenció i el tractament de la violència de gènere. Suposarà el nostre compromís ferm d'aquest municipi, d'aquest ajuntament, contra la violència de gènere i, a més, serà una eina que unificarà molt el protocol d'actuació de totes les parts que hi formen part, com pugui ser Guàrdia Civil, Sanitat, Entitats Socials, Serveis Socials. Crec que és important que tinguem uns criteris igualitaris i que això facilitarà molt el camí de la víctima i no caure en la revictimització de la víctima. L'ENS ha acordat fer al Manco dues reunions a l'any amb tots els implicats, però també s'ha xerrat de fer comissions de feines específiques per tal de tractar punts especials. Així mateix, s'ha subratllat la importància de coordinar una tasca d'informació i sensibilització entre la ciutadania. I a partir d'ara el que se farà és, hi haurà bàsicament reunions tècniques, no?, i altres subcomissions, no?, per haver... reunions tècniques per tractar casos més greus, però també altres reunions per treballar en la prevenció de la violència, perquè el que volen realment és erradicar-la, i en el mateix temps que fem atenció a les víctimes també hem de fer feina en la prevenció. Per part del cos de seguretat present s'ha subratllat la feina prèvia que s'està fent en aquest sentit i que la mesa podrà tenir dades per tal que les decisions que es prenguin siguin més efectives.